A veure, el que fem avui és un acte inèdit al nostre municipi, presentar els pressupostos en públic a la ciutadania abans de la seva aprovació al ple és un fet poc comú. Presentar els pressupostos en públic és un acte de transparència i un acte que el que pretén és apropar l'Ajuntament i la gestió municipal, política, al ciutadà. Aquest dilluns passat ja vam presentar els pressupostos a l'oposició, però per respecte a la ciutadania vam considerar que fer aquest acte, que era convenient fer aquest acte abans del ple de la setmana que ve. I era convenient obrir un torn de precs i preguntes al final d'aquest acte. A la campanya electoral ja vam dir que volíem un Ajuntament més obert, més planer, més transparent i més proper. I aquest compromís que vam prendre amb vosaltres l'hem fet palès en els plens municipals, en el torn d'intervencions, i avui el fem palès també aquí, amb la presentació dels pressupostos. A més, aquests pressupostos aquest any té un incentiu especial per nosaltres, i és que són els nostres primers pressupostos, i per tant ens fa il·lusió plasmar amb números allò que hem estat programant tots els projectes que tenim per fer. Val a dir que quan reparteixes les partides sempre voldries més. I això fa que hi hagi coses que s'han de quedar al calaix per l'any que ve, i això fa que hàgim de negociar entre nosaltres allò que et sobra tu m'ho quedo jo. Però el que es queda al calaix tard o d'hora acabarà sortint, i si trobem una font de finançament per poder tirar endavant, doncs sortirà del calaix per tirar endavant. O sigui que costa decidir què agafes i què deixes. Però al final hem de decidir i prioritzar, i el resultat d'aquest procés és el que presentem avui. En Francesc serà el que es farà la presentació inicial i farà de moderador moderat. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. És interessant copsar una miqueta la importància que té aquest document. Probablement és el document més important que s'aprova durant l'any a l'Ajuntament. I, curiosament, la gent que ha vingut és relativament poca. No? Això també implica el nivell de desconeixement per part de la gent, dels ciutadans en general, i també la importància dels que heu vingut, no? Perquè és un acte de responsabilitat venir aquí i escoltar amb què es gastarà els cèntims aquest Ajuntament. Això, en teoria, ens hauria d'interessar a tots. Tots hauríem d'estar molt amatents a veure en què gastarem aquell pressupost que és més proper, el municipal. Els altres, és més difícil, però el municipal és el més important i més proper. Hauríem d'estar molt amatents a què gastem tots els recursos de l'Ajuntament. I tot i això, la gent que hi ha avui és la que hi ha. La participació, però, i amb això s'ha d'agrair molt a l'Ajuntament, almenys amb aquest equip de govern, que faci aquest esforç, la participació és un animal que se l'alimenta. Avui n'hi ha 7, 10, la propera vegada n'hi haurà 15, 20, l'altra n'hi haurà 30, 40, perquè la gent no està acostumada. No està acostumada a que se li expliquin les coses, no està acostumada a que se li comuniquin abans de que es facin, no està acostumada a tota una sèrie de processos que haurien de ser normals. Avui és el primer acte en aquest sentit, encoratjar l'equip de govern que segueixi fent aquest tipus d'actes i que complin amb la paraula. I sense més dilació anem ja a el que seria explicar-vos la meva funció d'avui. Jo estic aquí per explicar una mica què és el pressupost, a grans termes, intentaré sense ser farragós, sense ser carregós. Després donem la paraula als regidors perquè puguin explicar amb quatre pinzellades o cinc quines són les seves propostes a cada una de les regidories i posteriorment, si s'escau, si creieu convenient, obrirem un torn de paraules perquè podeu preguntar el que creieu convenient que tingui a veure amb el que expliquem avui, que són els pressupostos. D'acord? Comencem, doncs. Què és un pressupost municipal? Sembla que és bastant fàcil, no? Conceptes, pressupost, municipal, és del municipi, pressupost és un pressupost. Tot i això, hem de fer algunes salvetats, perquè els pressupostos que estem acostumats nosaltres a tractar són els pressupostos que es fan quan fem una obra a casa, o els pressupostos que fem quan intentem anem a imprimir no sé què, o els pressupostos que fem quan demanem qualsevol tipus d'acció. Aquest tipus de pressupostos són, el concepte és el mateix, però el pressupost municipal és un pèl de res més complicat. I el que segur que no és, és un pressupost d'obres d'aquests que poden estirar-se i duplicar-se i triplicar-se, no?
com aquest dia la línia de metro, deia, la línia 9 de metro em sembla que s'havia multiplicat per, no voldria exagerar, però em sembla que per 9, si no recordo malament, el pressupost inicial. El pressupost municipal no es pot multiplicar per 9, ni per 1,3, no es multiplica. El pressupost inicial és un document estratègic, perquè és la demostració de l'estratègia de despesa que es durà a terme durant un any sencer, és un document estratègic, i és econòmic i financer. Em gastaré i ingressaré per poder gastar. I el que dic aquí és el que faré. Després, hi ha partides, que és el concepte màgic, si tens partida ets algú, si no tens partida no ets ningú, doncs hi ha partides que permeten una mica de marge i poder gastar en coses que no havia dit, en imprevistos, perquè poden passar imprevistos. Pot venir una tamborinada, pot venir una, el que sigui, un fenomen meteorològic i hagué de gastar una despesa que no estava prevista, d'acord? Però els pressupostos són una eina que, tot i ser un presupòsit, el que crec que passarà, ha de filar prim, perquè no tens massa marge en aquest sentit, d'acord? Aquest pla econòmic i financer, que és per tot un any, ens ha de permetre planificar. I això és un esforç molt important, i el primer any més, perquè com que no heu planificat mai un pressupost, és tot un repte. És tot un repte perquè, com tota la vida, quan no has fet una tasca, ets molt valent. I quan te trobes amb la tasca, llavors veus també les dificultats. Segueixes sent valent, però tens certes limitacions. Aquest pla econòmic i financer que planifiques durant tot un any funciona per programes. Vol dir que hi ha unes línies estratègiques on s'emmarca cada despesa. Després ja veureu que desenvoluparem una miqueta aquests conceptes, val? I aquestes línies estratègiques són les que es discuteixen quan s'elabora el programa entre els diferents regidors i a partir d'un programa previ que tot el grup tenia conjuntament. I el que desenvolupa també és un control i seguiment de totes les actuacions municipals. Si una cosa no està en el pressupost, o és gratis, o té mala peça al taler. Aquest és un concepte que també ha d'estar molt clar. El marge de maniobra és reduït. I per tant, és important que quan s'elabora el pressupost es faci l'esforç de preveure totes les contingències que puguin anar succeint. D'acord? Els pressupostos, com aquí s'indica, contenen les previsions d'ingressos que s'esperen obtenir i també les despeses. I són previsions. I les previsions, si es fan bé, normalment es fan a la baixa, perquè si tens una sorpresa estiguis cobert. Però són previsions. Tant les d'ingressos com les de despeses tenen aquest marge de moviment menys la de despesa que la d'ingressos, perquè els ingressos en teoria s'acoten d'una manera diferent que les despeses, però amb dos conceptes han de filar prim. I normalment es parteix de l'experiència anterior. Aquí no n'hi havia, però sí que hi havia pressupostos anteriors. I cada partida, cada programa, tenia unes despeses determinades i s'intenta agafar aquesta informació per poder prendre decisions. Els pressupostos no es poden fer de qualsevol manera. Hi ha tota una sèrie de reglamentació jurídica que passem molt per sobre, de fet només la mencionem, l'ordre 3565 del 2008, que no explicarem perquè no cal, no ens aportaria massa res. Unes bases d'execució, que és un document cabdal que t'explica en què i com pots gastar el pressupost, d'acord? Aquest document defineix si tens marge o no tens marge de moviment en un cas d'especial, si pots o no pots dedicar a una línia estratègica determinada. Aquestes bases d'execució també es redacten conjuntament amb el pressupost. I després ha de complir tota una sèrie de normatives d'estabilitat pressupostària que són, en els darrers anys, han anat endurint-se moltíssim. Tots sabem d'on venim, d'una situació de crisi econòmica que ha afectat molt l'administració pública, que ha generat unes retallades enormes, producte també d'una despesa que probablement s'havia disparat, no? I que ha afectat de tal manera que ara, avui en dia, el marge de moviment és molt relatiu. Per què? Perquè hi ha unes normes d'estabilitat, una regla de la despesa i una limitació en el deute. Què vol dir això? Per començar, vol dir que l'Ajuntament no pot gastar més del que ingressa.
sembla un concepte lògic, no? Almenys a casa s'intenta fer així, i no sempre ho aconseguim. Doncs amb un ajuntament passava el mateix. Aquesta, quan es gasta més del que s'ingressa, es genera deute. I quan t'endeutes més del que tu pots tornar, tens un problema. A nivell d'administració pública, municipal, hi ha una limitació de deute, que actualment està marcat en el 75% del teu pressupost. Pots estar endeutat fins al 75% del teu pressupost, que déu-n'hi-do. Fa uns anys era el 110, si no recordo malament, era el 110%, i ho van retallar. I d'uns anys ençà, tot superàvit que pugui generar el pressupost de l'Ajuntament va, primer de tot i sobretot, a compensar aquest deute que existeixi. D'acord? Per eixugar aquest sobreendeutament que l'administració pública en general ha anat acumulant. L'Ajuntament de Vilobí no en té, de deute. D'acord? Això és important. I com que no té deute, en teoria hauria de poder disposar d'aquest sobrant econòmic que pugui generar-se. Però tampoc, perquè les lleis i les normatives estan fetes per tots. I com que estan fetes per tots, actualment hi ha la regla de la despesa i la regla de l'estabilitat, que implica també que l'Ajuntament no pot gastar-se, encara que en tingui, no pot gastar-se en segons què aquest sobrant econòmic. Vale? Tot això és una normativa molt estricta que es marca perquè els ajuntaments, penseu que a nivell de Catalunya n'hi ha 900 escaig i a nivell de l'estat espanyol 8.000 escaig, i la despesa, i el deute, tot i que el municipal, el d'origen municipal és el menor, és molt més important el deute d'origen d'administracions autonòmiques i ja no dic l'estatal, però el nivell de fiscalització de l'administració municipal és 3 vegades superior a la resta. Aquí els més petits són els que reben més i els que poden tenir menys marge, no? Això pel que fa a les possibilitats que permet el pressupost. I un últim aspecte respecte a com es regula. El pressupost es divideix bàsicament en ordinari i extraordinari. L'ordinari és aquell que fa càrrec amb els ingressos que són ordinaris, amb els que tu pots comptar que tens segur. I el pressupost extraordinari és aquell que tu et gastaràs sempre i quan arribin uns ingressos extraordinaris. D'acord? Alguns ajuntaments, no és el cas, però alguns ajuntaments han tingut la pràctica perillosa de gastar-se tant amb ingressos extraordinaris, despeses ordinàries del dia a dia, que sempre són segures. Quan aquests ingressos extraordinaris han desaparegut, hem tingut un problema. D'acord? Per això el pressupost té aquesta divisió, ordinari i extraordinari. El que parlarem avui, bàsicament, és de concepte ordinari. D'acord? L'extraordinari són inversions, bàsicament. I les inversions, bé sigui per ajuts externs de diputació, de subvencions de la Generalitat, poquetes, o a nivell estatal o europeu, normalment són els que permeten fer aquest esforç extraordinari. Si no, has de comptar amb el que tu pots ingressar. Un breu repàs del que són els ingressos ordinaris de l'Ajuntament de Vilobí. Vale? Fixeu-vos que estan definits per capítols, per tant és un concepte econòmic, no? La gran majoria dels ingressos de l'Ajuntament de Vilobí són impostos directes. Per impostos directes, l'IDI, la contribució, l'impost de vehicles i les activitats econòmiques. Aquests són els tres grans impostos i això genera el 55% dels ingressos directes de l'Ajuntament. D'acord? Alguns ajuntaments, com el cas de Vilobí, tenen a nivell d'IBI tenen algun ingrés espectacular. Passa quan tens un aeroport al costat. Aquest aeroport genera un rebut. El sol rebut de l'aeroport genera un ingrés important. Passa amb altres ajuntaments, quan hi ha un parc eòlic, quan hi ha una,
quan hi ha un parc temàtic, per exemple, aquest tipus d'ajuntaments tenen un o dos rebuts molt importants, és el que us passa a vosaltres, aprofitar-se'n. El capítol 2 serien impostos indirectes, els que depenen d'unes certes actuacions o activitats, que és el tema de 22 de construcció, d'acord? Fixeu-vos que aquí, i veiem també com funciona actualment la construcció, és un percentatge molt baixet de rellevants, un 2%, d'acord? El tercer capítol són les taxes, preus públics i altres. Aquí hi ha una altra part important, rellevant, dels ingressos de l'Ajuntament, ordinaris, la recollida d'escombraries, rentada de vehicles, les llicències, etc. Això representa un 17% dels ingressos de l'Ajuntament. El capítol 4 són les transferències corrents, que bàsicament són les que venen de l'Estat. L'Estat, per número d'habitants de cada municipi, té una transferència directa econòmica cada any, que es calcula i que va canviant, d'acord? Però que és bàsica dintre del capítol d'ingressos, perquè en aquest cas també és un 25%. I el capítol 5, els ingressos patrimonials, que vol dir lloguers, etc. Patrimoni que tingui l'Ajuntament, del qual en tregui un rendiment. I que generi ingressos, en aquest cas, és un 1%. Tot això d'una xifra que no us quedeu de poc amb les xifres concretes, perquè encara no estan tancades del tot, però que ve a ser aquests 3 milions i mig d'ingressos ordinaris. D'acord? Despeses. Amb aquests 3 milions i mig, què fem? Ens ho pategem tot a qualsevol cosa? No. No, això és com una casa. Quan has tret la hipoteca, has tret les despeses de col·le, has tret les despeses de menjar, has tret les despeses de benzina, has tret les despeses de si tens un cotxe pagat de lletres, etc. El que queda és el que tu et pots gastar a la teva discreció. No? Doncs en un ajuntament ve a ser una mica el mateix. El primer capítol, el de despeses de personal, la resta no farem per capítols perquè ho entenguem més bé, però el primer capítol que és fàcil, despeses de personal, per la gent que hi treballa, representa el 30% del pressupost de l'Ajuntament. Aquest 1.071.000 euros, d'acord? Són despeses vinculades a sous i a seguretat social, etc. Les cobertures, d'acord? De l'Ajuntament de Vilobí. La resta, com es distribueix? Aquests 2.460.000 i escaig mil euros, aquest 70%, es distribueix per programes, d'acord, amb aquests títols que ens ajuden a ubicar cap a on va la despesa. D'aquesta resta, no tota l'han pogut discutir i l'han pogut gaudir els regidors que han estat elaborant el pressupost. Això d'elaborar un pressupost hauria de ser, com abans era l'Emília, tots hi hauríem de passar algun dia per elaborar un pressupost municipal, perquè ens entenaria molt bé de les dificultats i de les penúries que se gestionen, no? I l'alcaldessa deia, i el que sobra d'aquí se'l queda a l'altre, però és que normalment ningú li sobra res, i com que ningú li sobra res, clar, tothom vol esgarrapar de l'altre, no? Però com que ens porten bé encara i parlen d'això, no hi ha problema, d'acord? Aquests programes, hi hauria un primer programa que seria els serveis públics bàsics, val? Aquí hi hauria seguretat, mobilitat, gestió de residus, enllumenat, etc., neteja viària. Aquests aspectes són difícilment evitables. Poden ser treballar-se l'eficiència, és a dir, que amb els mateixos calés tinguem un servei millor o que amb menys calés tinguem el mateix servei. Això es pot treballar i, de fet, em consta que s'està treballant, d'acord? Però aquesta despesa tampoc és evitable. Per tant, la meitat d'aquests 2.461.000 euros ja queda apartada per aquest programa. Amb actuacions en protecció i promoció social, un 4%. Sabeu que l'Ajuntament té delegat al Consell Comarcal el tema de servei social, l'educador i el treballador, i això implica, evidentment, una despesa per l'Ajuntament, perquè no ho fan gratis al Consell Comarcal, això també. Un altre programa seria el de producció de béns públics de caràcter social i preferent. Aquest títol ja s'entén, només amb aquest títol ja s'entén, no? Què implica això? Aquí hi ha totes les actuacions que tenen més a veure directament amb la població, com l'escola, llar d'infants, llar de jubilats, biblioteca, equipaments, promoció cultural de l'esport, instal·lacions esportives, totes aquelles despeses per fer funcionar
tots aquests elements. També són difícils d'evitar, perquè si no s'inverteixen aquí, se'n ressenteix evidentment el servei d'una manera clara i directa, d'acord? Després tenim, aquí ja tenim també un bon paquet, un 21%, de fet, entre aquest paquet, el de serveis públics i el del que vindrà ara d'actuacions de caràcter general, tenim els tres grans programes. Després tenim les actuacions de caràcter econòmic, que aquí vol dir tot aquell aspectes que es fan per la promoció econòmica del municipi, informació i promoció turística, desenvolupament empresarial, no? Que és un 1% en aquest sentit. Després tindríem les actuacions de caràcter general, que és l'altre gran, us comentava abans, l'altre gran programa, òrgans de govern, política econòmica i fiscal, participació, pòlisses, aquí hi ha també totes les despeses de funcionament de la casa, etc. I per últim, el deute públic, interessos i amortització del deute. Us he dit abans que l'Ajuntament no estava endeutat, pràcticament. Hi ha algunes pòlisses, hi ha algun element, alguna eina de finançament en marxa, que és això, però creieu-me que la comparativa amb altres ajuntaments no aguantaria, d'acord? La distribució, a vegades una imatge és més que mil paraules, no? La distribució, perquè veieu, són pressupostos eminentment de caràcter social, perquè tenen una afectació directa a la població amb uns percentatges altíssims, d'acord? I ja està. Aquest seria... Podríem seguir explicant com funciona un pressupost per dalt i per darrere, però probablement no retindríeu el que és important retenir, que és el que són aquestes dades bàsiques. Aleshores, per poder definir com funciona tot plegat, com s'ha pres, quines decisions s'han pres a l'hora de gastar més o menys amb alguna actuació, el que farem ara és que jo donaré la paraula a els regidors explicaran les actuacions més importants de cada una de les regidories, i després, si hi ha preguntes, ho podrà elaborar. La primera regidora que... Sí. Després de tot el que ens hem de gastar, què ens queda per gastar? Després de treure la hipoteca, el menjar, l'escola dels nens, què ens ha quedat? Pràcticament res. Va. No passejava les vies verdes. Pràcticament res. No, hi ha dos conceptes que s'ha de tenir en compte. Un, les despeses que s'han de fer segures, hi ha maneres de fer-les. Excepte el tema del capítol de personal, que aquest és bastant impepinable, no hi ha massa capacitat d'improvisar. No? Les despeses que es puguin arribar a fer pel manteniment de la via pública, per la recollida de brossa, hi ha maneres i maneres de fer-la. I quan parlava abans de millorar l'eficiència, vol dir que probablement treballant millor, treballant amb les eines també canvien, l'evolució tecnològica també canvia, i aquesta evolució tecnològica i aquestes eines permeten que amb menys ser més eficient. Un pressupost municipal està fet perquè no existeixi el concepte de benefici. El pressupost municipal està fet perquè allò que se genera d'ingressos es volqui i es gasti en el municipi. I si, pel que sigui, s'ingressa tant que se supera la despesa, aquell és el remanent de tresoreria positiu que va a compensar el deute que pugui existir. ¿Vale? En altres èpoques, amb aquest remanent es podien fer coses. Ara és més difícil, perquè estem en aquest moment de fiscalització en què no deixen fer-nos masses coses. ¿Vale? Però, diguéssim que l'únic que es fa per quadrar el pressupost és dir, si jo ingresso 10 i me'n gasto 9, creo una partida d'estalvi d'1 i quadro el pressupost. I el pressupost sempre quadra. I a poder ser, i ara més, quadra en positiu. No pot quadrar en negatiu. No puc endeutar-me per quadrar si n'he ingressat 10 i en gasto 11. No me deixen això ara fer-ho. D'acord? Entenc que amb el temps certes restriccions desapareixeran. I pot ser que un ajuntament tingui la necessitat per un equipament determinat, per una obra determinada o per un projecte concret que durant uns anys i de forma fraccionada s'endeuti per poder fer cap en aquell equipament.
De fet, aquesta és la raó per la qual alguns ajuntaments s'han endeutat fins alt de tot, perquè van creure que era necessari un centre de convencions de 3.000 persones i es van endeutar. I això ha quedat com ha quedat. Tots heu vist documentals, no?, a la televisió, de com ha hagut la gestió pública a nivell econòmic, d'acord? L'Ajuntament, normalment, un cop treu tota aquella despesa que és irrenunciable, li queda molt poc marge. I el poc marge que li queda se la reparteixen entre els projectes més estratègics de l'Ajuntament, que és el que us explicaran avui dia i avui els regidors, d'acord? Un cop superades les limitacions jurídiques que té el pressupost, perquè això fa uns anys no era així, i d'aquí uns anys no serà així, espero, però ara mateix les limitacions són de tal magnitud que el marge és molt reduït, molt reduït. I si has de fer una cosa especial, l'has de justificar molt. Documentar-la en tots els extrems perquè quedi clar que allò és de vital importància i que ningú es pensi que estem aquí malbaratant o malgastant, perquè ara mateix l'administració pública en general és sospitosa de... és un sospitós habitual, no? Perquè tot el que surt és bo, sempre les notícies, tot el que surt és bo, de lo que se gestiona, sempre tot és bo, no? I clar, això va calant, quan és injust, perquè la immensa majoria d'ajuntaments no tenen aquest problema, però n'hi ha alguns que s'ho han guanyat a pes, d'acord? Cedeixo doncs la paraula ja a la Pilar Plata, que quedi clar, perquè si no, vale? Regidora de, ja que m'ho dic jo, Benestar Social, Gent Gran, Joventut i Manteniment, perquè ens expliqui una mica tot plegat. Bueno, bona nit. Amb la brigada el que pretenem realitzar, bueno, és una reorganització que permeti estructurar i repartir millor les tasques i funcions de tots els membres. Aquesta estructuració s'ha fet tant a la de brigada de manteniment i a la brigada de neteja, buscant també l'especialització de la brigada en serveis concrets. Estudiarem la possibilitat d'internalitzar els serveis de manteniment de les zones verdes amb la finalitat de disminuir despeses i així establir un manteniment regular dels parcs infantils i millorar el seu rendiment i funcionalitat. Recentment s'ha fet un protocol per la gossera municipal que està instal·lada a la part de darrere del camp de futbol, on hi ha un magatzem, amb la finalitat de garantir el benestar dels animals i localitzar els seus propietaris el més aviat possible. Aquest protocol serà executat per la Guàrdia Municipal amb la coordinació de la brigada i del tècnic de comunicació. La Guàrdia Municipal localitza el propietari, la brigada fa el manteniment de la gossera i el tècnic de comunicació fa la difusió de l'animal trobat per les xarxes socials. A Joventut estem treballant amb el Pla de Joventut per als propers 4 anys amb la finalitat d'augmentar la participació dels joves i la seva implicació en les activitats del municipi. I també tenim intenció de recuperar la brigada jove. A Sanitat i Gent Gran, ara aquest proper mes de març s'engega la dinamització dels parcs de salut. Us convido, sobretot a la gent gran, a que feu l'utilització d'aquests parcs de salut. I hem recuperat la tenda del transport amb la residència de dia de Riudellots de la Selva, el Lliri Blau, amb la finalitat de facilitar l'accés a aquest centre a les persones que ho necessitin del nostre municipi. Estem estudiant també la manera d'habilitar el transport del dispensari municipal de la gent gran. I ara li passo la paraula al regidor Quim Vives, que té les àrees d'urbanisme, medi ambient, pagesia i mobilitat. Hola, bon vespre. Bueno, jo per la regidoria que les regidories que porto, que és d'urbanisme i medi ambient, són com porto la part d'inversió com més gran, però també en la llista que us ensenyaré, que us passaré algunes molt ràpid, no són, és de la Cristina o de la Rosa, d'altres companys, però l'he volgut posar aquí una mica el que seran les actuacions, obres, diguem-li obres, així és més importants. Una cosa que com que hem fet junts amb la Pilar, jo pensava que ho explicaria ella, i si no ja ho dic jo,
des del mes de desembre fins al mes de maig, gràcies, penso, a la bona gestió que hem fet, tenim 4 persones a la brigada de reforç que ens costen 0. Ens costen 0 euros, no és ben bé 0-0, però bueno. Hi ha uns dies que fan formació, els hi paguem el desplaçament fins a Santa Coloma, un dia cada 10 dies o així. És el que ens costen aquestes 4 persones, que la veritat que ens va molt bé, tenim molta sort. No tots 4 són a tope, però Déu-n'hi-do, treballen molt. Bueno, inversions he repartit aquí una mica com per zones o com per nuclis o així, però és difícil de repartir, perquè quan tu fas una millora al pavelló de Vilobí, en principi estàs millorant per tothom. Si fas el pavelló de Sant Dalmai també ho estàs millorant per tothom, perquè també nosaltres anem allà, els altres venen aquí. Però bueno, era una mica per posar una mica un ordre en aquestes inversions. Bueno, hi ha unes millores a fer a la llar d'infants, que bàsicament és millorar la ventilació. Tenim problemes a l'estiu, de calor i tot això, millorem la ventilació. No hi ha finestres practicables, posem uns ventiladors a dalt també a les claraboies perquè s'extregui l'aire calent, etc. Són cosetes que farem farem una escala per accedir en unes golfes que hi ha, que ara no s'utilitzen per res i que ens aniran molt bé per fer el magatzem, ens ho estan demanant, etc. Ho veig una mica ràpid, després si voleu, perquè si no... Millores a l'escola Josep Madrenys, aquest any, després ja la Rosa us explicarà més bé, suposo, aquest any hem fet moltes actuacions a l'escola i està previst que se'n segueixin fent. Nosaltres des de sempre hem dit que l'escola s'ha de quedar allà on està i per tant no l'abandonarem. L'anirem actualitzant mica a mica, any a any. Aquest any ja hem invertit com uns 40.000 i per l'any que ve està previst uns 50.000 per millorar. Campanya de protecció d'animals, això ja està executat. Això és una cosa que, bueno, en vam identificar 61, se n'esterilitzaran 28 i tot això pel mòdic preu de 1.500 euros, que en principi si surt la subvenció com surt cada any els últims anys, serà zero. Serà un cost de zero per l'Ajuntament. No. El teatre, aquesta és una d'aquestes obres que em sembla que estan pendents des de fa anys i anys. No hi ha taló de ser al teatre. Ja quan es va fer l'obra, no sé per què, no es va fer, suposo que no devia haver prou diners o pel que sigui. Ho tenim previst esperant d'una subvenció, perquè són molts diners. Sí? Condicionament d'un solar al carrer Sant Josep, aquí al carrer que hi ha aquell solar que hi ha cap allà. No? Aquest encara no està assegurat perquè és de la Caixa i ens han d'acabar de confirmar, no? Però ho veurem. El que sí que tenim confirmat és l'edifici que s'ha tirat ara a terra a la plaça Nova. Aquest serà un aparcament i més aviat que tard. No? Com a pàrquing, sí, perdona, no? Com a pàrquing. Arranjament de la vorera, bueno, volíem arreglar la vorera aquesta de la taula d'infants, que faci que tomba, aire de les llars jubilats, i millorar la il·luminació, que com sabeu hi van haver problemes d'arreglament, etc. Una altra que jo crec que convé molt, que és la millora de la sortida del carrer Sant Josep a la carretera, perquè ara és molt perillós, no t'agafa l'angle molt malament. Hi ha aquella rotonda que encara és de quan el carrer Sant Josep era de dues direccions. Adequació d'una zona verda del passeig Lluís Companys. Al passeig Lluís Companys tenim dues zones verdes que són, tal com estan fetes, són bastant poc útils i fa temps que ens demanen un lloc on poder passejar gossos i tal, i aprofitarem una zona de verda d'aquestes per fer un passeig de gossos.
i ara venen dos projectes que són de l'asfaltatge, del camí de Can Comas a Can Cabestrà, que està molt malament, anem, tapem un forat i l'endemà surten al costat, i això s'ha de fer una actuació global. També, perquè l'altre està a Salitja, actuacions més petites de seguretat al carrer Josep Madrenys, posar pilones, perquè és molt perillós, el mateix que es va fer aquí davant, fa temps. Renovació del paviment i de Pobella de Vilobí, bueno, això és una mica més complex, després jo crec que això la Cristina explicarà molt millor que jo. Sí. A Salitja, l'asfaltatge de camins d'accessos a la sud de Salitja, des de vinguent de la carretera de Sant Almai, i tot aquell, el camí de Can Bes i tot això, que està molt, molt malament. Can Bes és una empresa que està pujant molt fort i donem molt mala imatge. Arranjament del carrer de Caldes de Salitja, el carrer que arribes a Salitja vinguent des de Vilobí, per on, quan vas des de Vilobí, per allà on entres. No? Això seria Salitja, Sant Dalmai. Formació d'una minipista de bàsquet en la zona de la plaça de Països Catalans. Aquesta que ve ara, molt important. Aquesta és molt important, tot i que no és molt costosa. És una sortida d'una escala d'emergència en el pavelló de Sant Dalmai, per l'altre costat, per tal de que puguem utilitzar l'altell de forma legal. O sigui, ara sabeu que l'altell no es pot utilitzar de forma legal. No sé ben bé si tenia aquesta intenció o com va anar, que es va fer un ascensor per pujar a un lloc que no s'hi pot pujar. No? I ara nosaltres el que fem és fer una escala a l'altre costat perquè per als metres, distàncies, tipus d'incendis, puguem utilitzar aquest. El punt següent, a més, és l'adequació d'aquest altell polivalent. A Sant Dalmai no tenim, per exemple, un lloc com cal per anar a fer un ple. No hi ha un lloc com cal perquè els veïns es reuneixin o les associacions. I aquest altell que està allà infrautilitzat, doncs pensem que és un lloc ideal de compartimentar-lo i que puguin servir doncs, sales de reunions per les entitats, pel que sigui, donar-li un ús, una vegada tinguem l'escala. Llavors, teníem aquí una partida de millores a l'espai públic de Sant Dalmai, que és a la plaça Països Catalans, convertir-ho en una sola direcció. Volem fer una zona blava en el carrer a l'avinguda Sant Dalmai, allà davant d'en Marcel, diguéssim, de la carnisseria. També voldríem fer un accés a la plaça de la Crosa per la part de baix, perquè aquella plaça deixi de ser un cul de sac. A Can Terrer tenim l'antic dipòsit d'aigua que amenaça la ruïna i abans no tinguéssim un disgust i tal, el voldrem enderrocar. La veritat és que aquí és una parcel·la municipal que no arriba a la parcel·la mínima, per tant no s'hi pot edificar. Si el veí del costat s'hi posés bé, també la podríem vendre i si no, almenys adequar-ho per esbarjo dels veïns de moment. I això és una escala que l'estem executant, la vam començar abans d'ahir. Una escala que permetrà baixar dels veïns de Can Terrer a baix a la zona verda sense haver donar tota la volta. I llavors, bueno, hi ha una sèrie de projectes tècnics que volia esmentar-ho simplement una mica, que n'hi ha que són importants per al seu significat físic i altres no tant pel físic, però sí d'econòmic. Aquest any farem el projecte d'urbanització de la plaça de Salitja. La idea és fer-ho amb participació ciutadana, etcètera, etcètera. Vull dir, tenim tot l'any per planificar-ho tranquil·lament i per poder fer si convé les primeres actuacions l'any 2017. No? Fer el projecte de Via Verda entre Salitja i Sant Dalmai. Estudi de l'estat actual de l'enllumenat públic i propostes de millora. Això ja ho hem fet, això ja ho tenim. És una auditoria, a més l'hem fet a cost zero, perquè ens hem adherit a un programa de la Diputació. I és molt interessant. És molt, molt interessant de veure cap on hem d'anar amb l'enllumenat, aquí em podria extendre bastant, però... Projecte d'instal·lació d'una caldera de biomassa,
que ens alimentés a l'escola, al pavelló i a la llar d'infants. Això també el projecte ens surt de franc, perquè estem en aquest programa d'energia sostenible, i la veritat és que les actuacions i tot, de la manera que es preveuen, també sortirà molt, molt bé per l'Ajuntament, està a punt de sortir una subvenció al respecte, etc. Pla d'ordenació urbanística municipal, ja hi tenim una partida, en principi en el ple que vam fer a Salitja el passat 28 de gener, ja vam diguéssim, tancar l'anterior i ja hem aprovat en Junta de Govern d'encarregar el nou. El ple de mes de març aprovarem el programa de participació ciutadana i ens posem a treballar. En principi la idea és que abans de final d'any poder aprovar ja el primer avanç de planejament, que és el primer document formal que cal aprovar. El projecte de millores, bueno, això és com una mica el projecte que fem a llarg d'infants, doncs, per pagar el projecte. Projecte de millora de l'escenari del teatre, així us explicarà un petit borrell millor. Projecte d'arranjaments varis, bueno. A direcció d'obra de la rehabilitació del molí de les Fonts, és un projecte que, com bé sabeu, ja ens l'hem trobat i que comencem l'obra el dimarts de la setmana que ve. I aquí hi ha també un projecte de camí d'Unyà, que de moment no hi ha partida ni res, però ja vam fer aquest... a l'octubre passat vam inaugurar aquest camí d'Unyà, que connectava la resclosa amb Vilobí, i l'idea és seguir aquest camí i connectar amb Riudellots, i connectar amb Camp Llong, i connectar amb Fornells, i connectar amb Quart, i connectar amb la via del Carrelet. Sembla que la gent està engrescada, tenim una reunió la setmana que ve amb tots els regidors de tots aquests municipis, i també amb el de Bescanó, perquè l'ideal seria enllaçar per Bescanó també amb la via del Carrelet, de manera que poguessis fer una circular i d'aquesta manera poguessin tenir tot aquest mercat de Girona, que és molta gent que tenim aquí a Manolta. I ja està, i passo la paraula a en Pitu Borrell, regidor de Festes, Cultura, Entitats, i Bodes i Bautizos. Doncs vinga, bon dia, merci per venir. Jo us aniré, segons les partides que tinc aquí, us aniré parlant i, per exemple, començarem amb el teatre, que és el que ha dit en Quim. Vàrem demanar al tècnic del Teatre Municipal de Girona que vingués a veure el nostre teatre, va venir gratuïtament, i a veure quines mancances teníem, com el veia el nostre teatre i a veure què hi podíem fer aquí. Bé, no va trobar cap al poble que érem déu-n'hi-do el teatre que tenim, déu-n'hi-do l'equipament que tenim, però esclar, tot és millorable. I llavors, en el pressupost, dintre això, a més hi ha, dintre el manteniment, hi ha alguna cosa que s'ha començat a fer vella, hi ha algunes cametes de les cortines que s'han de canviar, són uns materials que déu-n'hi-do el que valen, no són unes cortines normals com qualsevol, i hem augmentat una mica la partida del manteniment de Can Sagrera. No és que l'hàgim augmentat massa, ja sabeu que cultura costa molt, que us van dir que l'és, però una mica l'hem augmentat, primer per millorar l'equipament que tenim, que al final una bona part són focus, i avui dia els focus són de LEDs, però a la llarga els amortitzes, són despeses que a la llarga les amortitzes, i per l'altra és el manteniment aquest típic de l'escenari. Una altra partida és, hem abaixat el que gastarem en llogar grups de teatre per Can Sagrera, però no és que hem fet menys, no, farem igual o més, el que passa és que hem canviat el sistema. Fins ara hi havia hagut s'havia fet algun lloguer molt car i esclar, hi havia dèficit. Llavors això te s'emmenjava una bona part de la partida d'aquests lloguers, i el que farem és, ens dedicarem molt en el teatre, sobretot infantil i juvenil, per intentar educar teatralment aquesta gent,
i hem ofert a les companyies professionals de la província de Girona el que a vegades busquen teatres per fer preestrenes, i els hi hem ofert aquí. Ja hem tingut resposta, ja en tenim una que vol venir, però què passa? Aquestes companyies no et cobren res i et fan un espectacle. I llavors també en tenim, actualment també, degut a la situació actual, has de buscar que hi ha companyies que van a taquilla. I llavors és això, no tenen un cost, tenen un cost, sí, de llum, tot això, però no els has de pagar i llavors van a taquilla. Per tant, amb aquesta partida hi tenim un xic menys. Llavors tenim les festes majors. Les festes majors, més o menys, seguirem el mateix tal com els teníem ara. L'única cosa que cada any hi ha més obligacions, la llei t'obliga més seguretat, més ambulàncies, més coses d'aquestes, i ens hi haurem. Cada any trobes que la mateixa festa major pràcticament et costa un xic més. Per exemple, l'any passat vam haver d'afegir ambulàncies, ambulàncies, lavabos, i tot això t'hi obliga la normativa actual. Bé, i també apoderarem al màxim el concurs de la cançó de Saletja, que actualment d'aquest estil ja és dels únics que queda a Catalunya, i ens trobem que molts grups que ara estan, corren por ahí i han sigut, i són famosos, han passat per Saletja. Tenim bastants, uns quants. Encara jo aquest estiu vaig tenir l'oportunitat de parlar, per exemple, amb el de Sopa de Cabra, i resulta que havia vingut a participar a Saletja i no va guanyar. I m'ho va recordar, m'ho va recordar. Vaig venir a Saletja i no em van donar el premi. O sigui, ja que tenim un concurs important aquí, crec que s'ha d'apujar al màxim. I és molt concorregut, és conegut a tot Catalunya i fins i tot algunes vegades n'ha vingut algun de Mallorca. Sí, ens n'ha vingut algun. Per tant, les festes majors, el pressupost ve a ser més o menys el mateix, una mica més elevat, sobretot perquè ens trobem amb això, que l'any passat hi ha seguretat a Saletja, els Mossos al final van fer els ulls grossos, però aquest any penso que no ens n'escaparem. I esclar, tot això són diners, no? Les altres festes populars també les apoderarem al màxim, el pressupost també ve a ser més o menys el mateix, però són les més pròpies que tenim, no? Santa Margarita, les Fonts, el tema dels Reis, que s'estan fent vestits propis, tot això. Però, per tant, ho mantindrem. I la Fira de la Llet, en un principi, hi hem destinat el mateix pressupost. Està funcionant molt bé, per tant, ja... I el que tenim aquest any són les entitats del municipi, les associacions del municipi, que s'ha creat una regidoria nova, que és la que tinc jo, i també se'ls ha d'apujar mínimament perquè cada vegada els hi posen més traves, fiscalment els hi fan fer declaracions, i llavors els estem apujant amb aquest tema com a mínim, perquè el que fa totes aquestes coses és fer desanimar molta gent que estan fent molt bona feina amb les seves associacions, la majoria són culturals, i amb això plegarien. Per tant, el que hem de fer, apujar-los des de l'Ajuntament perquè continuïn i donar-los aquest suport. I això té un cost, però no és molt elevat. Què tinc més jo? Hi ha el taló de ser, que ja n'has parlat, Quim? Sí, el taló de ser. I a mi no em deixen gastar gaire cèntims més, no. Ja us he de passar a la Rosa, que us parlarà d'educació. Em sentiu? Agafo el micro. A veure, a nivell d'educació d'escola... Ara? Sí? Ara potser una mica millor. A nivell d'escola, tal com ha dit en Quim, hi haurà unes millores. Es faran a l'estiu. S'adequarà una planta, es pintarà per bé, s'ha de fer moltes actuacions, moltes millores, perquè està una mica, no sé si és la millor paraula, abandonada o deixada, i li convé una bona mà de pintura, però feta consciència. Hi ha moltes capes una sobre l'altra, sí o no?
I és una mica, no és agafar i passar una capa, no, s'ha de fer molt bé. També s'han de posar endolls, ja si hi ha d'haver una instal·lació elèctrica important, cada vegada hi ha més tecnologia a les aules, ordinadors, pissarres digitals, canons, i llavors doncs, hi ha d'haver molts més endolls, i realment doncs, el treball que hi ha de fer l'electricista, lampista, és important. I tot ha d'anar una cosa rere l'altra i lligada, a consciència per no col·locar un bolet aquí, un bolet allà, i que tornem a estar allà mateix, amb coses fetes doncs, a mig fer. Què més? A la llar d'infants, ja n'ha parlat en Quim, de les millores a la llar d'infants, ara sobretot aquestes obertures, i després amb els projectes que podrem fer també les millores, adequacions dels espais interns, de les aules, fer una mica de canvis, adequacions, que no en tindria, canvis. I després ja es veurà, s'haurien de canviar una mica la col·locació d'aules, hi ha un lavabo intern, s'hauria de treure, hi ha un espai que és el dormitori, no pot arribar a ser un dormitori, hauríem d'estar en lliteres de 5 en 5 per anar bé, no? Si poden dormir uns quants nens de l'aula, doncs tot això s'ha d'adequar, però ja són paraules majors i s'ha de fer el projecte, s'ha de fer bé i pensat bé. I què més hi ha? A nivell d'escola, referent a un punt important que teníem en el programa, que era a veure si en el municipi podíem doncs, portar el que era el primer cicle d'ESO aquí en el municipi. S'han mirat, s'han fet les gestions, en el seu moment ens vàrem trobar la Cristina, l'alcaldessa, en Quim i jo, amb el senyor Bellot, el delegat en aquell moment, i doncs vàrem tenir una reunió, vàrem veure que sí, doncs que podia ser possible. Han vingut els tècnics del departament, hem fet les visites pertinents, hem mirat diferents llocs i el millor lloc, el més adequat, és a l'escola, però implica una ampliació a l'escola. Retornant el correu i dient el cost més o menys que pot tenir, parlem d'un milió i mig d'euros per fer aquesta remodelació. Com podeu entendre, després de veure els formatgets i el repartiment, doncs, bueno, són paraules majors, però ho tenim present, és un gran projecte i ara en aquest moment doncs, hi estem treballant. També s'ha de dir que res, fa una setmana, fa 8 dies, hi va haver el canvi de delegat d'ensenyament i va signar el senyor Polanco la delegació. Per tant, ara a partir d'aquest moment doncs, es tornarà a fer les gestions pertinents per veure com podem ja anar desencallant tot aquest tema per poder fer, per poder portar doncs, aquí en el municipi aquest primer cicle d'ESO. Val? Hi estem treballant. I fins aquí, doncs, res més. Ara passo doncs, el torn de paraula en Josep Borrell, regidor de Comunicació i Promoció Econòmica. Molt bé, moltes gràcies, Rosa. Gràcies a tots per venir. En quant a la regidoria de Promoció Econòmica, bueno, ja sabeu que aquesta era una regidoria més aviat estètica en l'organigrama anterior, però una regidoria amb unes atribucions molt escasses i d'alguna manera se l'ha de pensar que s'havia d'activar. Llavors, en aquest context, hem marcat de cara a aquest 2016 tres grans objectius. El primer és tenir un tècnic de promoció econòmica, o sigui, incorporar una figura d'algú que s'encarregui doncs, de mantenir el contacte amb empresaris, de veure quines opcions tenim de desenvolupar polítiques d'ocupació, de veure què passa amb els desocupats. En fi, hi ha molta feina a fer, començant per fer una anàlisi de la situació empresarial i de la situació econòmica del municipi i quins són els sectors que destaquen. En fi, llavors, per fer tota aquesta feina necessitem algú que realment ho toqui i aquí és, aquest és el meu primer gran objectiu per aquest any. El segon objectiu és posar en valor l'Oficina de Promoció Econòmica i Turisme. Com sabeu, l'edifici de Cal Mestre
es va fer originalment pensant que allò seria una oficina de turisme. Amb el temps va quedar, ha quedat que allà hi ha els vigilants, però conjuntament amb la regidoria d'urbanisme, amb en Quim, vam estar fent un estudi de com aprofitar aquell espai per fer-hi altres activitats. De fet, hi podem tornar a l'activitat per al qual s'havia planejat inicialment, que és fer una certa oficina de turisme, però també li podem donar molta més vidilla, doncs, posant-hi l'oficina de promoció econòmica i movent-hi alguns serveis que actualment ja es presten i que es presten en altres dependències municipals i que també poden tenir el seu sentit allà. Estic pensant, per exemple, en la xarxa Sió, en la xarxa Empresa, etcètera, etcètera. Fins i tot ens podríem acollir a un programa de la Diputació per fer-hi un coworking, com a iniciativa per fomentar l'emprenedoria, doncs seria una iniciativa molt interessant. Això passa, evidentment, per tenir Cal Mestre en plena forma. De fet, en els passats mesos hi hem fet unes inversions com a mínim per posar-lo en funcionament, i a mesura que l'anem dotant de serveis, doncs també anirà agafant volada. I el tercer objectiu és fer un pla de promoció econòmica. Esclar, ens trobàvem que hi havia una regidoria de promoció econòmica, volem un tècnic, però aquest tècnic què ha de fer? On hem de portar el municipi? Quines són les accions prioritàries? Què és el que té interès donat al lloc on estem? Doncs tot això ho ha de marcar un pla. Ens hem de marcar un full de ruta, que fins ara no hi era, però que crec que és estratègicament imprescindible. D'alguna manera serà això, el full de ruta d'aquest tècnic i de l'acció de la regidoria, no només per al 2016, sinó que crec que això ha de tenir un abast significativament més llarg. En quant a turisme, també ens podríem plantejar veure quin és l'espai que té sentit que ocupi l'activitat turística dintre del municipi. Evidentment no som un municipi com Lloret, com Blanes, com Platja d'Aro, que viuen molt del turisme. Nosaltres no és una activitat que destaqui especialment, però pot ser una sortida per a alguns emprenedors. De fet, hi ha alguns negocis que cada vegada hi tendeixen més. Hem de veure què passa, però ho hem de veure amb els ulls d'un tècnic, no amb els ulls d'un criteri polític. No podem aixecar el dit a veure d'on bufa el vent. Crec que és interessant veure què passa amb l'activitat turística, i en aquest sentit donarem continuïtat a la primera jornada d'activació turística de la Crosa i l'Unyà, que ja vam fer el desembre passat, just abans de la Festa Major de Sant Dalmai, i doncs donar-li continuïtat, perquè també sabeu que des de fa uns anys, un parell d'anys, el Consorci de la Crosa es va dissoldre, i de manera que aquell espai ha quedat una mica desemparat, ha quedat amb una mena de llim d'administracions. Doncs crec que a Vilobí tenim el potencial, l'energia i l'interès per agafar les regnes d'aquest projecte, per fer que la Crosa torni a tenir el seu valor. Pot ser un lloc d'oportunitats econòmiques, pot ser el lloc on pugui començar un model de turisme respectuós amb el medi ambient, això és molt important, que posin valor el que hi ha allà sense destruir-ho. Evidentment no estem pensant en un turisme de masses. Això ja va sortir en la primera jornada d'activació. Allà ens vam trobar gent de l'empresa privada, ens vam trobar gent de les administracions. Sembla que els ajuntaments veïns nostres també recullen el guà de posar-se les piles en aquest tema, i crec que val la pena. De manera que un dels objectius que també marco des d'aquesta regidoria és fer la segona i fins i tot abans algunes accions de promoció de la Crosa, que s'acobla. Això era la regidoria de promoció econòmica. En la regidoria de comunicació em marco dos objectius principalment. Un, comunicar més i comunicar millor, i segon, despolititzar la comunicació. En quant a comunicar més i comunicar millor, doncs hem posat en marxa, per exemple, les xarxes socials. Ja en l'equip de govern anterior hi havia un tècnic de comunicació. Continuem amb aquesta política de tenir una persona encarregada de fer aquestes tasques, algú que realment pugui seguir l'activitat diària i que doni sentit i continuïtat a tota aquesta feina. Al cap i a la fi, la comunicació és el que permet la relació també entre l'Ajuntament i els ciutadans, i en els dos sentits, a ser possible. Això ho permeten, per exemple, les xarxes socials, per això també hi hem entrat. En quant a despolititzar la comunicació, doncs la mesura
crec que estratègica aquí, que ens costa relativament pocs diners, és separar tota la informació i tota la, sí, tota la informació política de la cultural, de la cívica, de la social. Per això posem aquest tipus d'informació que prové de la societat a la Tosquija i hem fet el BIM, el Butlletí d'Informació Municipal, que té precisament aquest sentit, el que la informació de l'acció de govern no quedi barrejada ni en els mateixos articles ni en la mateixa publicació que la resta d'informació. Hem volgut separar, no volem enganyar ningú, la nostra acció de govern creiem que és d'interès per a la ciutadania, però la servim en un canal que és molt diferenciat i que queda molt clar que no pretenem barrejar-la amb les altres informacions. Per gestionar tot això, dels punts dintre del despolititzar la informació és la creació del Consell Municipal de Mitjans de Comunicació, que al fi i al cap serà un punt de trobada en el qual algunes persones del municipi, això amb una taula de discussió, puguem valorar obertament quin és el rumb que estan agafant les publicacions. O sigui, un lloc on poder dir, escolteu, això va bé, això no va bé, aquesta informació us ha colat, o ha passat això, ens agrada per aquesta línia, per fer propostes. En fi, crec que aquest Consell, que ha de ser independent, encara que el promovem des de l'equip de govern, que el responsable últim sigui l'Ajuntament, crec que és un lloc on persones independents ens han de poder dir la seva opinió, una opinió que, evidentment, la volem i la valorem i que per això la demanem. No? Continuem amb les tasques de comunicació, ja ho he dit, amb les xarxes socials, amb el gabinet de premsa, el BIM i també les comunicacions a través de correu electrònic amb el BIM electrònic. Agafo el guà que us ha llançat abans la Pilar i us convido tots a que us subscriviu en el butlletí d'informació municipal electrònic a través del web de l'Ajuntament. El web de l'Ajuntament de moment no en dic res perquè això queda per més endavant. També la gestió de la publicitat, que la negociem des d'aquesta regidoria, la regidoria de comunicació, tot i que s'executa en gran part en coordinació amb la regidoria de cultura, que al fi i al cap és la que ens dona més sentit que donem promoció i que donem altaveu a tots aquests actes. I finalment, doncs, una partida que és un cop, l'aplicarem aquest any i esperem no haver-lo de fer amb molt temps, que és una partida, en aquest cas segurament entraria dintre de la partida de pressupostos extraordinaris, que són uns 10.000 euros que ens gastem en refer i en posar en solfa tota la xarxa de telefonia de la casa. S'havia crescut d'una manera un pèl desordenada, per dir-ho suaument. Teníem un lío bastant important de tarifes, de contractacions, de proveïdors, fins i tot. Hem fet una auditoria, ens han fet una proposta molt interessant. Com us dic, són uns 10.000 euros que es recuperen amb l'estalvi en un període de 6 mesos i mig. Això vol dir que abans d'arribar ara estem al febrer, per tant començarem ara, abans d'arribar al setembre ja haurem recuperat aquests 10.000 euros. O sigui, l'estalvi que generarem és d'aquest ordre i crec que és molt important perquè a partir del setembre o de l'octubre aquest estalvi és net i us el podreu gastar a la resta dels regidors a la meva salut. I ja està, aquest és el meu programa, diguem, les meves propostes per al 2016. Passo la paraula a la Cristina Mundet, que és regidora d'Esport, Seguretat i Hisenda, Governació i alcaldessa. Gràcies, Josep, perquè em pensava que no em quedava res i sort d'aquest estalvi, però si no, ja em quedava res quan està. A veure, dintre del que és l'àrea d'Hisenda, aquest any farem un acord amb el Consell Comarcal de la Selva, que és qui gestiona els tributs, per la creació d'un calendari individualitzat per cada contribuent, amb l'opció de pagar tots els tributs conjuntament, és a dir, tots alhora, vaja, fer-ho mitjançant tarifa plana o fer pagament fraccionat. Dintre d'aquesta àrea també farem un estudi de l'import de les multes que ara estem pagant, les compararem amb les poblacions veïnes i les recuperarem amb un import que sigui més acord amb, com a mínim, amb la mitjana comarcal. També crearem i desenvoluparem un reglament contra l'abandonament d'animals domèstics, agafant el tema de la gossera que havia tret la Pilar.
en el sentit de multar qui incompleixi aquest reglament. No és, amb ànim recaptatori, sinó amb ànim de responsabilitat i de protecció dels animals. Ens trobem que diàriament recollim animals, aquests animals passen per la gossera, per la gossera municipal, molts acaben a la gossera comarcal, i això té una despesa per l'Ajuntament anual de prop de 5.000 euros. La gent que abandona o perd un animal, tothom pot tenir un accident, però ens trobem que hi ha animals que reiteradament els tornem a trobar a la gossera perquè els seus propietaris no se'n cuiden de tenir-los controlats. L'idea és crear un impost, podem dir multa, bàsicament, per conscienciar la gent que ha de prendre responsabilitat amb els seus animals. Pel que fa a l'àrea de seguretat ciutadana, la Pilar ja ha dit que crearem un protocol per actuar en cas de violència de gènere. Aquest protocol estarà coordinat entre la Guàrdia Municipal i l'àrea de benestar social per actuar no només en el moment de la denúncia, sinó posteriorment i fer acompanyament de la víctima. També des de l'àrea de seguretat crear un grup de treball i coordinació entre alcaldia, regidoria de seguretat, que en aquest cas soc jo mateixa, però bueno, en el futur no té per què ser així, la Guàrdia Municipal, la Brigada Municipal i l'Associació de Defensa Forestal per establir un protocol davant d'emergències, ja siguin per foc, per neus, per accidents greus. És molt important que quan hi ha uns plans d'emergència, però quan passa una cosa ningú sap què ha de fer, perquè aquells plans són molt bonics, estan allà escrits, però en aquell moment no aniràs a llegir amb aquella pàgina, a buscar aquella pàgina que diu en cas d'inundació, què faig? El que és important és crear un grup de coordinació en el que tothom sàpiga exactament què ha de fer pel seu compte. Pel que fa a l'àrea de governació, mantindrem la itinerància dels plens municipals i la participació i consulta a la ciutadania. Creiem que això és molt important per mantenir la transparència i la proximitat amb el ciutadà. Pel que fa a l'àrea d'esports, realitzarem una auditoria tècnica i un pla de viabilitat pel pavelló de Vilobí. Iniciarem els treballs d'adequació de la teulada del paviment. Recollint el que parlava en Quim, el pavelló de Vilobí està en mal estat per la pràctica de l'esport, té molts punts a millorar i hi ha punts que ara mateix no estem dintre del reglament. També en l'àrea d'esports, tancar un conveni, estem treballant però no està tancat, amb una empresa que per finançar la integració a l'esport de nens amb famílies amb pocs recursos. El que es pretén és que tots els nens de Vilobí, a través de, seria com un sistema de beques, tots els nens de Vilobí que provenen de famílies amb pocs recursos puguin participar a qualsevol esport que es fa al municipi i no hagin de quedar privats pel fet de la manca de recursos. Amb l'àrea d'esports també, i pel que fa al camp de futbol de gespa artificial, donat que s'havia parlat durant la campanya i posteriorment, donat el gran cost que té això, ho deixem condicionat a l'existència d'una subvenció que pogués pagar almenys més de la meitat del seu cost. Perquè ja ens he gastat tot i a mi no em queda res, o sigui que si no anem per una altra banda, el camp de futbol de moment es quedarà al calaix. Pel que fa a règim intern i administració, actualitzar i millorar la gestió informàtica de l'Ajuntament i de la Guàrdia Municipal, consolidar la reestructuració de l'organigrama del personal, que hem fet ara fa poc, i dotar del reforç humà que fa falta, desplegar el portal de transparència, fer reunions periòdiques amb els responsables de cada àrea per detectar mancances i proporcionar millores que repercuteixin en un millor servei al ciutadà i regular la contractació dels serveis que actualment prestem. Hi ha serveis que actualment prestem que tenen un contracte fora de norma, per dir-ho suaument, i s'ha de regular.
estem en fals i per tant els haurem d'anar regularitzant al llarg d'aquest any. També facilitar la comunicació amb l'Ajuntament, augmentant els tràmits que es poden fer via online. I em sembla que no em deixo res perquè he anat prenent notes, però em sembla que no em deixo res. No. Pressupostos participatius. Sí, tenim una partida dels pressupostos que volem obrir la participació dels ciutadans, però això serà després de la seva aprovació als pressupostos. És una partida que volem destinar, que hem dit acció social, que volem destinar... bueno, havien sortit moltes idees, com ara, doncs, per exemple, els que fan 18 anys pagar-li una inscripció en una revista durant un any, per exemple, també fer la festa dels que fan 50 anys, per dir alguna cosa, els que fan 65, doncs, pagar-li fer una excursió al teatre, per dir una altra cosa, però volem al final, vam dir, sabem què, per què no obrim a la gent i que la gent decideixi que, com volem que... Com volen que es gastem aquests diners. I ara sí, em sembla que això és tot. I crec que per tancar l'acte tornaré a passar la veu amb en Francesc. Crec que se me sent bé, no cal... No. Recullo el guant de l'alcaldessa dient que el que es fa avui és la primera fase d'un procés participatiu. No? De fet, és explicar abans de prendre decisions perquè es tingui consciència i apuntar el que es pugui dir ara quan fem el torn de paraula. El que explicava l'alcaldessa és la segona fase. És a dir, bueno, senyors, ara tenim aquesta partida econòmica i tenim aquests projectes. Parlem-ne, discutim-ho i decidim conjuntament en què ens gastarem aquesta quantitat econòmica, aquesta capacitat d'inversió de l'Ajuntament. Això difícilment es pot fer el primer any, perquè el primer any has de tancar el pressupost com més aviat millor. Estem parlant del pressupost del 2016, estem al febrer del 2016, òbviament corre pressa aprovar-lo, no? Pel proper any, un cop aprovat aquest pressupost, es donarà peu a que es puguin prendre moltes més decisions amb més temps per poder avaluar-les. Dit això, i havent escoltat tota l'explicació, ara és el moment aquell en què tothom aixeca la mà a la vegada i demana la paraula per poder preguntar aspectes concrets del que s'ha parlat avui. Ens organitzarem perquè... Sí. Doncs vinga, va, obrim el temps de paraules sobre el que hem escoltat avui. Sí. Marta, va. Jo una pregunta per aquí. Abans quan explicaves l'auditoria aquest any de manera públic, que heu fet amb la subvenció del Bienesi, del propi Bienesi, dius que no ha costat res, però suposo que us ha fet un pla d'acció de millores, no? Sí. I aquest pla d'acció de millores, en quina temporalitat es farà i quina, bueno, grans trets, quina previsió econòmica? Sí. El que fa aquest estudi és molt interessant, perquè deixa'm explicar una mica com funciona ara, no? Ara nosaltres tenim un llamat públic que, bueno, la gent que fa el manteniment són molt crampats, ho fan molt bé, no tinc cap queixa, però és un manteniment purament reactiu. Reactiu és que es fon una bombeta i l'anem canviant. No hi ha un manteniment proactiu. Per tant, què ens passa? Doncs que quasi bé totes el 80% o el 85% de lluminaris que tenim al municipi estan caducats. Gasten molt i no fan la llum que hauríem de fer. I tenim, o sigui, han passat amb un vehicle per tots els carrers de Vilobí a la nit fent una foto de llum cada 2 metres, i són uns planos que són molt macos de veure, molt curiós, i estem fatal. En general estem fatal. No? I per tant, no sé, tenim, en tot el municipi tenim 935 punts de llum, no? Dels quals són LED 167, que ja és, bueno, és quasi un 20%, no? Però en principi si els canviéssim els 80% que resta, tindríem un estalvi en la factura elèctrica del 62%. O sigui, pagaríem només el 38% del que estem pagant ara. No? Estem pagant uns 50.000 euros.
estem pagant uns 50.000 euros i passaríem a pagar-ne 16.000. Però clar, s'ha de fer una inversió de 200.000 euros. Però bueno, és una inversió de 200.000 euros que és a 10 anys vista, per tant l'estalvi ja el paga, val? I a més amb la idea de professionalitzar de veritat aquest servei, és a dir, a una empresa que faci un manteniment de veritat, vull dir, jo ho he vist en pobles, que passen fins i tot a netejar els vidres en el manteniment, perquè amb el vidre brut tu perds llum i estàs gastant la mateixa energia. Val? Fins i tot en el propi contracte hi ha l'auditoria que t'està dient a tu si aquella empresa està ben feta, ja està dintre aquest cost d'aquest contracte. No? Bueno, posar això al segle XXI. Bàsicament és posar això al segle XXI i no anar amb una espardanya por ahí, sinó fer com toca i pensant que si ara canviem el 80% dels llums LED, d'aquí 10 anys s'han de tornar a canviar tots. No, no com ara que tenim bombetes que igual tenen 20 anys. Que està molt bé que hagin durat 20 anys, però tenen una eficiència potser de la meitat de la que tenien el primer dia quan eren noves. Doncs això hem fet amb aquest programa, gratis, és una feina espectacular i és una feina que, per exemple, hem perdut una subvenció l'estiu passada per no tenir-ho, això. Perquè nosaltres va sortir una subvenció de la Generalitat, nosaltres vam entrar el 13 de juny, a finals de juny va sortir una subvenció, el passa que demanava una sèrie d'informacions que no teníem res, perquè no hi havia res, no hi havia ni un pla d'enllumenat, no sabíem ben bé el que es gastava, com es gastava ni res. No? Bueno, a la propera no la parlarem amb aquest estudi que tenim. Més preguntes? Al principi comentàvem que l'alcaldessa preguntava després del que hem explicat si teníem capacitat o no teníem capacitat de gastar, no? I que hem dit que en teníem poca, però que quan parlàvem de millorar l'eficiència, un exemple clar és aquest, no? En tots els serveis que es donen, des de l'Ajuntament cap al ciutadà, la recollida de residus, el tema de l'aigua, el tema de l'enllumenat, són despeses que són molt importants. Al cap de l'any són les despeses importants realment, la neteja viària, la neteja de zones verdes, i aquestes despeses moltes vegades poden ser més eficients. I en la mesura que són més eficients, s'estalvia econòmicament i llavors es dona aquesta situació meravellosa que es pot gastar més i es pot discutir entre els regidors. Aquest és un camí claríssim, que aquest any, el primer any sempre implica conèixer on estàs, veure on pots millorar i el segon any és com pots començar a executar totes aquestes activitats de millora, no? Que generen un retorn econòmic directe. Aquest n'és un, probablement és l'exemple més car, el tema de la implantació del LED, perquè és car, però en un període d'amortització de 10 anys es recupera àmpliament. D'altres són inclús molt més... En Josep parlava d'un altre exemple, que l'amortització era en 5 mesos? 6 i mig. 6 mesos i mig. És evident que... I de fet l'Ajuntament té l'obligació de donar el millor servei i econòmicament el més eficient possible. Té l'obligació de no gastar de més per donar un servei. No? Això és una obligació que... Bueno, semblava que potser no, anys enrere, no en aquest en general, no? Però en aquest suposo que també, doncs, bueno, era la casa de gran, no? Doncs no, la casa ja... No hi ha cap casa gran allà. Més preguntes? Sí, si em permeteu, jo suposo que ara que hi ha prou elements i gent que el regidor es consideu, però el tema aquest fonamental és d'estalviar dintre del que es pugui. I en aquest cas, no sé, els pavellons, o sigui, quant a lluminària i quant a calefacció i aire, es porta un control a fons del tema, se sap el que es gasta per hora, per minut, per metro quadrat o per metro cúbic, i si això és millorable. Això és una gran pregunta, eh? Sí. Doncs molt llarga. Cedeixo la resposta perquè... És un clàssic aquest, eh? És un clàssic de la despesa incontrolada, eh? Sí, no, molt, molt es gasta. Ara no sé quin... No sé, no em voldria equivocar ni voldria dir cap bestiesa, però molt.
No està apuntat per metro quadrat ni per metro públic, eh? No, puc parlar més. El pavelló de Sant Dalmai era més exagerat. El pavelló de Vilobí, el pavelló de Vilobí més la llar d'infants més l'escola són 18.000 euros a l'any. Consum energètic. Consum energètic. De consum energètic. L'escola, la llar d'infants i el pavelló. Això sí que t'ho puc dir perquè en principi estem ara... Ja hem fet el projecte bàsic i hem de fer el projecte executiu per instal·lar una caldera de biomassa. Amb la caldera de biomassa és una mica com l'altre projecte, com el de la Llumenat. Amb biomassa, d'aquests 18.000 passaran a ser 7.000. I amb els 11.000... Amb els 11.000... Sempre quan el gasoll no s'apugi, perquè... No, si s'apugi encara serà millor a favor nostre, si s'apugi el gasoll. Ja, però vull dir que també s'ha de tenir en compte que ja veurem amb els anys si es manté el preu... Bueno, sí. Ha d'anar una mica en compte amb això. Bueno, el gasoll més baix que ara jo crec que ja, que em sembla que si no patarà tot, però per baix. I és això, de 18 passarem a 7.000 i amb aquesta diferència és el mateix que l'altre. Amb aquesta diferència s'ha de pagar la inversió, que és de 124.000 euros. Sempre s'ha de calcular a 5 o 6 anys vista, la inversió que es pugui... Aquest està fet a 15. Aquest està fet a 15, perquè la caldera és de... La vida d'una caldera és de 20 anys, en principi. I la mateixa empresa que munta la caldera és la que farà el manteniment després durant els 15 anys. De manera que t'assegures que ho fan bé, perquè si no seran ells que es trobaran els problemes, diguéssim. Aquest estudi que ara encarregarem al pavelló de Vilobí, entre altres coses, a part del terra, seguretat, la teulada, també ha d'estudiar l'aïllament tèrmic i també ha d'estudiar les millores acústiques. Encarregarem un arquitecte que és especialitzat en instal·lacions esportives i ha de ser... És com una auditoria. Millores acústiques sempre ve bé, però vull dir, l'aïllament poder més important. Sí. Clar, ja només per telèfon ja va dir, ja teniu vestíbul? No, no tenim vestíbul. Quants vestidors teniu? Dos? Malament. No hi ha vestíbul? Malament. Hi ha grades? Sí, però no està separada. Malament. O sigui, ara, després d'aquesta auditoria, veurem l'ordre amb el qual hem d'anar aplicant les millores. Segurament hem de començar per la teulada. Una cosa són mancances i l'altra són coses que l'edifici és mínim. Sí, l'edifici és mínim. Se suma una cosa amb l'altra. Si fem la lectura positiva, hi ha un ampli marge de millora. Un ampli marge de millora que... Probablement sempre passa el mateix. Les coses s'han de mantenir. La fase primera és plantejar-se. Plantejar-s'ho, és a dir, quan entres a la dinàmica d'això és així perquè sempre ha sigut així, és quan difícilment pots plantejar-te, home, però i per què ha sigut així, no? En molts casos, les millores que es poden dur a terme amb equipaments, com és aquest cas, o amb serveis, sempre és a base de dir, el que us comentava al principi, hi ha unes millores tecnològiques que van sorgint, aquestes millores tecnològiques reverteixen clarament amb el servei i s'ha de fer càrrec. Hem de fer càrrec econòmicament parlant, moltes d'elles es paguen soles al cap de... I a més ara hi ha propostes en aquest sentit que des de... o vehiculades des de la Diputació, que és un ens que ajuda bastant, o des d'altres àmbits, no?, permeten fer càrrec a coses que normalment, si no, des d'un ajuntament més o menys petit, li costaria molt de posar-se al dia, no? Però ara és possible en aquest sentit. Sí, encara en comptes de donar-te els diners, et posen un tècnic a disposició. Que tampoc està malament, i així es dirigeixen molt més els diners que tu percebes. No es dirigeixen cap a polítiques que ja venen en consonància amb Europa, etcètera. Què més? Va, que estem engrescats. Els dimecres a la fresca de l'estiu? Divendres. Ja vam començar aquest any a fer divendres. Aquest any ja ho hem fet. Sí, sí. L'idea és continuar
i continuar amb el mateix. I val la pena fer-ho? Fer cinema, sí. No, no cinema, no, i teatre. I... No, no, l'any setembre no. Vam fer cinema només. Ah. Cinema sí. El teatre, el que es feia el dimecres a la Fresca, era molt i molt deficitari, molt. Això no tenia un cost. El dèficit del dimecres a la Fresca tenia uns 2-3 mil euros de dèficit. Només, global, tot un mes. Sí, sí. Sí, perquè venien 2-3 companyies barates i ens volien dir un o dos, Toni Albà o algun d'aquests, i aquestes volien... Les companyies barates penso que no es feien ni carilla per pagar-los. No, es feien, penso, es feien 60 persones, perquè jo era el taquiller i volia dir que es feia, no? Llavors, aquest any vam passar en cinema, que estiu passat, continuarem, i el cinema, doncs, un itinerant, un aquí a la plaça, una a Salitja, una a Sant Dalmai, com vam fer, que en tornarem poder no, aquest any. A la plaça, ens va ploure, aquest any. No, no tornarem. Llavors, aquest any, si no hi ha res de nou, el primer divendres, sembla que ens ho han concedit, el Liceu retransmiteix a través de TV3 a 100 poblacions de Catalunya una òpera de les que fan, en directe. I llavors nosaltres ho vam demanar i sembla que ens l'han concedit. Això seria el dia 8 de juliol i ho faríem aquí a aquesta plaça. Ve TV3, posa unes antenes, nosaltres hem de posar la pantalla, hem de posar un equip d'audició bo. Les cadires també, sobretot. Les cadires, sí. Nosaltres hem de fer càrrec de tota la recepció, no? I projecció, que això és mínim, ja tenim projector, aquest ens serveix, pantalla la tenim. Potser haurem de... un equip de so, haurem de reforçar el que tenim. Però bueno, això ens pot costar, no crec ni que arribin ni 1.000 euros. Llavors el cinema és anar a comprar el DVD, que a més un cop l'hem fet servir és a la discoteca, ai, a la biblioteca de disposició de tothom. I em sembla que Salitja em va ser molt maco. Sí. A part, els de la Comissió de Festa Major van fer entrepats, per tant encara van fer uns ingressos. A Sant Albai també, els bebetons van fer allò que el dia no hi era, entrepans, i per tant també fan uns ingressos i recorreguem això. Ja et dic, guaita, una pel·lícula sol costar 15 euros de drets d'autor, que has de pagar, més 15-20 que val el DVD, però a més a més llavors passa a formar part de la biblioteca. I ens sortia molt bé de preu. Sí, i aquest any passat va tenir molt d'èxit. Sí. Sí. Si algú... Si era la Fresca, la Paz i tal... Sí, i ho fèiem el divendres, perquè és aquell dia que cuita. Si a Sant Almai el Llobatons allà i estàs bé quan has acabat la pel·lícula i vols quedar l'any demà és dissabte, no? Continua esperant. Si feu alguna birra més, doncs continua, se m'ho aprofita. Quan el dimecres, clar, havies de marxar, l'any demà havies de treballar. I clar, això també, això fa baixar una mica el pressupost del que gastàvem amb espectacles i tot això. Perquè era deficitari tot l'altre, no? Ja ho suposo. Sí. Suposo, i sense haver-hi anat mai, suposo. Sí, sí, sí. Quan venia una companyia normal de per aquí, eren 60-70 persones, i quan venia un Toni Albà, un d'aquests, que em van fer venir diversos, eren 200, no havia arribat mai a 300 persones. Aquí què ens passa? Una entrada en el teatre de Vilobí de més de 10 euros la gent la troba cara. Però jo que ja em deixo companyia aniràs a Barcelona amb el 30. I el pagues, escolta, contentíssim, no? Bé, doncs per això també hem de mirar qui agafem. No cal agafar companyies molt cares, sinó que llavors la política ara aquí... Ja us diu que aprofitar per fer propaganda. Aprofitaré per fer propaganda. És anar a veure allà on te la fan, una obra bona, i l'Ajuntament ajuda a pagar el bus. Per exemple, ara en tenim ja la primera, el 12 de març, ens anem a veure Fan i Setges. Pot venir tothom qui vulgui. Costa, això és com el McDonald's, eh? Fem un pack que és bus, anem a fer una visita guiada en el Born,
i llavors anem a veure fang i setge, o sigui, les tres coses a 35. Si tu vas a comprar aquesta mateixa entrada allà, val 37,5. Llavors què passa? Si som mínim 30, tenim un 30%. Doncs amb aquest 30% paguem la visita guiada en el Born i una part de l'altra part la paga l'Ajuntament, perquè si haguessin de fer brigadier ens costaria una fortuna i en canvi, per molt poc, qui vulgui pot anar a la veu. I és el millor. Aquest cop ho fem conjuntament amb Aire Viva, per intentar, com que és la primera vegada, no sabem ben bé el ressò que tindrà, i intentem assegurar emplenar el bus. Ja ho sabeu, us podeu voltar de punt comú. Particularment aquesta mateixa filosofia pel dia que algú us demani una piscina... climatitzada? No, coberta. Amb jacuzzi. Molt millor fer una cosa així, anar a Santa Coloma, pagar-se l'autobús, l'entrada i tal, que per això... Amb tots els matisos i... O l'alcaldessa diu, però què fem amb la de Salitja? Compartim despeses, ens estalviem municipalment de tenir una, que això és caríssim, ajudem a compartir les despeses, que ells la puguin mantenir i pot anar a tothom. Bé. Ja li he anat a Coloma? Sí. Se l'enginyeria molt bé. Petita una acollidora. I tant. Què més? Se sap, sol Pere Díaz? Sí, però ara no me la facis dir. La Traviata. La Traviata. La Traviata? Sí. Sembla que és la Traviata, eh? Sí. Aquella del tal Verdi, aquell. No, no, jo sé quina és la Traviata. Sí, ells... La setmana passada. Massa popular. Sembla, eh? La van fer des de Londres. Bé, nosaltres la faran des del Liceu. Doncs a mi tenen a veure-la amb pantalla gegant, és diferent, eh? I a la pantalla gegant i a la plaça, és diferent, eh? I podria haver trobat... I sents a l'esmoquin que t'apreta aquí. Ah, sense pagar un duro i sense pagar això. És que veu les cares i l'expressió dels artistes que és molt millor. És que és car, eh, Liceu? Sí. Podeu sortir tu que et diu el que diuen. En quant al Liceu, precisament avui també hem fet una sol·licitud a través de la biblioteca, perquè també fan unes ofertes. Pots anar allà amb visita guiada. Sí, jo ja l'he fet. I anar a veure una obra de les que facin allà. Avui amb la Pilar ho hem demanat des de la biblioteca per poder-ho fer també, oferir-ho un dia. Està molt bé. Segurament seria al maig, poder així, o ja saltaríem a la tardor. Aquests també fan moltes facilitats perquè la gent no vagi a conèixer. No hi vol venir. Hosti, està abonat al Liceu, que vols que vagi un dia? Molt bé. Doncs vinga, no. Bueno, si no hi ha més preguntes, agrair-vos moltíssim tots la presència, que funcioni el boca a orella, expliqueu a tothom que s'han perdut una explicació interessantíssima del que són els pressupostos i encoratjar altres accions de participació i transparència que segur és el camí de cara al futur. Moltes gràcies a tothom i fins la propera.